L'Hospital 2 de Maig, avui un hospital de referència a l'Eixample, fa 90 anys. En els inicis va servir per atendre els soldats que arribaven de la campanya militar al Marroc. La primera pedra es va posar l'any 1920, però no es va inaugurar fins l'any 1924 de la mà de la reina Victòria Eugènia. L'hospital era de la Creu Roja. Van evolucionant amb un hospital que tenia una part privada molt important, va ser un hospital amb molt de prestigi per determinades patologies, sobretot per la patologia cardíaca i per la patologia respiratòria, i també tenia una part de beneficència. L'any 1999 es van produir una sèrie de canvis i es va integrar a la xarxa pública d'hospitals. Després d'estar a punt de tancar, amb l'obertura de l'Hospital Moisès Broggi a Sant Joan d'Espí el 2010, es va reorientar la funció i actualment és un hospital de proximitat. Els usuaris entren al sistema sanitari per una porta amable. Nosaltres som un hospital que està dedicat a patologia mitja, no molt greu, i que encara que és el 80% de la patologia existent, doncs ens dona per fer altre tipus d'activitats com promoció de la salut, activitats comunitàries, i que entrem en contacte amb la població sana i malalta. Per commemorar el 90 aniversari, l'hospital ha organitzat una exposició a la primera planta. S'hi recullen fotografies històriques, entre les quals destaquen les que il·lustren l'escola d'infermeria que ha albergat l'hospital.